Bon dia, bona vesprada o bona nit per a quan sigui que escolteu este podcast. Som Gemma i Nerea I això és Gent Entrellat. Ole! Ole, com esteu? Jo estic mal. Per primera volta en anys. Jo també estic mal. O sigui, este podcast va ser el pitjor que anem a fer perquè les nostres veus estan fatal. Estem en temporada de constipats i, perdoneu-nos, però som persones i mos ha tocat. Sí, no, en quant a qualitat auditiva va deixar molt que desitjar, la verdad. Sí. Així que si jo pego algun tossit o Gemma ho fa, és part del podcast, sabeu? És l'essència d'avui. Sí. No, de fet, és que és això o que este podcast dure lo que duguem ja i se morim. O sea, ja, perquè, no sincerament, a mi m'apeteix tossir ara mateixa. I a tu? Exacte, sí. Per això, cuideu-se, per favor. No voleu ser nosaltres. No, de fet, esta setmana, és que sabeu, nosaltres com estem molt posades en les notícies, claro, quan tinguem este podcast, tinguem que estar molt informats. Sí. Entonces hem informat que hi ha com un brot de tot, de Covid, de constipat, de grips, i nosaltres què hem fet? Hem dit, para saberlo, voy a vivirlo. Exacte. Per a que no vos passi a vosaltres. Exacte. Saps? No ho feu. Així no ho que... feu. No és agradable anar a urgències. No aneu. No val la pena. No val la pena alçar-se com si t'haurem pegat 4 punyades durant 5 minuts antes d'alçar-te. Realment no vols. Però bueno, no passa res perquè estem així per passar un rato entretingut. Desde luego avui toquem moltes coses entretingudes. Sí, i de tot, i molt llarg. Te vinc a dir, perquè les coses d'esta setmana han sigut llargues i han sigut espesetes, perquè en aquestes 2 setmanes que les 2 mendes no han gravat podcast, de colp s'han juntat tots els dies de celebració que se podien. Primer, que si el dia de les lesbianes, que si el dia de la salut mental, el 9 d'octubre, i al final, i el menys important, el dia de la hispanitat. Sabeu? Tot ahí, condensadet, per a que nosaltres vinguem i ho parlem tot. Ja està, simplement anàvem a dir. Jo crec que el 9 d'octubre haurà sigut un final perfecte. Sí, també és veritat. Tota la raó. Però volia fer menció a esta celebració en la que ixen els militars al carrer a estirar un poc les cametes i a casa a dormir. És com... Perdona que te diga. L'única cosa que... Lo que faig jo en tot l'any, saps? Tipo, ojalà ser els militars que em pagaren per estirar les cames un dia i a ma puta casa. Tinc l'any fet, això t'anava a dir. I s'estira de cames és l'estira de cames més cara d'Espanya. Sí. Ni la d'Ayuso. En el sou que té. No costa el mateix, les cames d'Ayuso. Però bueno, avui tinguem també un podcast molt especial perquè anem a introduir una nova secció al final, com tot. Este podcast no va ser com esta última setmana, nosaltres anem a acabar por lo alto i no por lo bajo. Exacte, que ja està bé, Ja està bé. Ja estem nosaltres prou baixes perquè tot acabe baix. No, s'ha acabat. En este morning show anem a animar-vos i anem a començar en una persona que no està gens animada, però que això fa que nosaltres sí que estem animades. Està com nosaltres, en un peu en el cementeri. O sigui que... Sí, anem tots de la mà. Esta persona és, com no, Carles III. Carles III, mi vida. És que esta persona no té prou en tot el que li ha passat. O sigui, no té prou en haver estat 73 anys xuplant-li del biberó de sa mare, esperant a que li lleve i li doni ja un plat de coses sòlides. No té prou en que sa mare, quan se va morir, li va dir a la gent: aneu espaiant-se perquè esta és una figura que n'hi ha que anar en cuidao en ella. I per que ho diga sa mare.
I Exacte, perquè ho diga. no, perquè ho diga sa mare. Jo qui soc per contradir a sa mare ningú. No, no, I vaja. no té prou tindre les mans més unflades que les botifarres. No, no té prou. No. No té prou, perquè és que sa mare, antes de morir, va dir moltes coses. I a banda d'això, va dir també que quan ella va morir, anem a recapitular. Ella es va morir en setembre, no? Sí. El mes passat. Sí, sí. Molt bé. Pues hasta el 6 de maig no van a coronar a este home. No, si és que no està funcionant això. Jo No està funcionant. vaig a dir una cosa. A Nadal este home no arriba. No sé què m'esteu dient de maig. A Nadal este home no arriba. O sigui, no sé què m'esteu contant. Ara, que ho A veure. posar ahí perquè ho sabeu i aneu a ahorrar-se aquests diners, pues me pareix Exacte. perfecte. O bueno, Me o pareix no perfecte. se'ls van ahorrar. Van a Perquè desaparèixer igualment igual, estaran- però bueno, xica, Exacte. jo què sé. Estaran preparant-ho, saps? I en tot este temps estaran ahí fent la millor celebració, que després era posar-li la coroneta al xicón, que ja, bueno, el xicón ja no és xicón. No, no és Però- un xico, no. Jo dic una cosa, pot ser que arribi, però no crec que d'una peça. Això també és de veres. Això diré. Perquè els dits se li cauen de camí. És que no pot ser, és que no. És que... Bueno, s'ha mira, acabat. si el embadurnen també com a sa mare arribarà d'una peça. Desde luego. Una soles. Soles una. Sí, sí, sí. Embadurnaet ahí. Joder, que burros que som, tio. Bueno, una altra tia que és igual de burraca que nosaltres, però que se l'estimem moltíssim, és Maria León, la germana de Paco León. Suposo que tot el món estarà enterat de que el passat 1 d'octubre la van detindre perquè havia pegat un policia. Que jo no vaig a dir si això està bé o està mal, perquè no me toca. Això ja és decisió Jo- de cada uno. No, nosaltres jo- no creem opinions en la societat. No, nosaltres som un podcast completament objectiu, per favor. A Exacte. nosaltres no es tratgeu de xiques que No, donem opinions. No, s'ha acabat. No estem polititzades, ni molt menys. No. I bé, la nova ha sigut que fa un parell de dies va denunciar Maria León perquè... O sigui, va denunciar els policies que la van detindre en Sevilla per arrestar-la il·legalment i perquè li havien pegat una pallissa. Jo he llegit un poc i crec que és que els policies... O sigui, la notícia que he llegit jo, també te vaig a dir, que els policies van acudir a un lloc en el que estava un ciclista un poc borratxo i allí és... Bueno, Maria León i un parell més de persones estaven allí que sí, estaven increpant-los. Bueno, jo no estava allí, així que no vaig a dir res. Però bueno, que l'hòstia se la van dur, te diria jo. Pues sí. Podria assegurar. Així que... Pues jo espero que, no sé, que s'investigue o algo i que li facin justícia perquè també, collons, al final es clavarà en un fregau si no ho ha fet, saps? I damunt que se li va donar molt més de bombo al fet de que li va pegar ell una punyà que a la denúncia que ha posat Maria León als policies, saps? Però bueno, per així estem, per comentar-ho tot. Jo no vaig a dir res més perquè si no me clavaré en un fregau que no me convé. Així que a faltes una xica ha de callar i ja sentir. I ja està. Sí, és que estes setmanes també no t'has donat compte que la gent està més violenta. Jo la primera, no? Però d'ahir me dono Sí. jo compte. Sí. Van començar ja un poc violentes. La situació de valencianofoba que t'ha tocat viure i totes aquestes coses t'han violentat un poc. I no ha sigut l'única a la que li ha violentat. Que no sé parlar, xiques. Bé, hi ha una altra persona que també està violenta. Exacte. Te toca. És que jo ja estic farta de la seva violència, ja. Estic farta, ja. Però és que jo he arribat a una conclusió l'altre dia, jo pensant les coses. Jo crec que ha quedat clar que el comunisme no funciona. No funciona, Bueno. saps? Bueno, i Perquè- el capitalisme tampoc. O sigui, tu creus que està Ja ho sé, funcionant? ja ho sé. Jo no estic parlant d'eixe, jo estic parlant del comunisme. Però mira, jo crec que no funciona, saps?
Perquè és que el que no té sentit ninguno és que dos països estiguen en guerra, un estiga matxacant a l'altre i així ningú faci res. Entonces, jo he arribat a la conclusió de que igual mos fa falta un rei o reina del món que mos diga què és el que hi ha que fer. Perquè ja posats en la situació de que Morato no sabem què és el que tenen que fer, perquè això no ho sap, és que no ho sap, el calvo i se li van les idees per el cap, que es posa un gorro, no sap el que està fent, i Déu no fa senyals de res, o sea, jo crec que se n'ha anat, o sea, que se n'ha anat i m'ho ha deixat així en plan, Però- me la bufeu, tio, me la bufeu, o sea, algú, per favor, que mos diga què és el que tenen que fer, perquè no ho sabem, No. no ho sabem. Mira, te vaig dir una cosa, Gemma, encara que n'hi haguera un rei que mos diguera les coses, segur que mos diria lo que li rota, així que tampoc anàvem a guanyar res. O sigui, tu estàs parlant com d'una persona que mos diga lo que hem de fer, però la bona cosa a fer, no? Pues això no existís, en plan, jo en el País de les Meravelles encara no he arribat. No, jo el que estic dient és que me deixeu a mi manar. Mundo. Ja, Saps? bueno, és que està demanant molt, saps? Ja, però bueno, per algo se comença, no? O no, en absolut. És que el món està molt enredat per tenir aquestes coses, jo penso. Vegeu com Nerea està malalta. Sí. És que jo crec que és una fantàstica és que- idea. No, jo crec que és una gilipolla, perquè és que ningú va fer res mai. Perquè no es convé. Però jo tinc O sigui, esperança. també tenim... Bueno, ara contarà Gemma la notícia, però també tenim a la ONU, que que se suposa que ha de fer alguna cosa i que ha fet de moment. Ja. Rascar-se els ous. Que jo recorde res, o sigui que, bueno, què vols que te diga? És que se suposa que això seria com el més democràtic tal, però bueno, democràtic els ous de Sant Pablo, xaval. Bueno, jo continuo tenint esperança. Que jo també voldria que algú me manara a fer totes les coses que tinc que fer en el dia a dia, saps? Així jo no les tinc que pensar, però és que pues no existeix, per desgràcia. Per desgràcia, A veure, per a mi jo crec que m'encantaria. estem subestimant molt ràpidament el poder que té Acuna en este món. Vale? Qui? Això és tot el que vaig a dir. Bé, doncs vaig a introduir a la notícia que he Sí, buscat sí, avui. després d'esta superintroducció. Bueno, anem al conflicte entre Rússia i Ucrània altra volta. Què és el que ha passat ara? Bueno, no ha deixat de passar, vull dir-te. I això no és la cosa. Ja. Ahir no ha deixat de passar Se m'ha oblidat. Què és el que ha passat? Que Putin se veu que s'ha cansat del mateix territori i entonces ha buscat expandir sus fronteres. Què ha fet? Pues ha dit, a veure, què és el que vaig a fer avui? Pues bé, l'altre dia se li va ocurrir la magnífica idea d'agarrar un submarino, que té varios. O sea, un submarino que dins té una espècie de bomba nuclear i anar passejant per el mar. Per el mar del nord, per dalt, per on està Polònia, Finlàndia i tota la pesca, per allí dalt. A veure què passava. Pues què ha passat? Pues jo te diré què ha passat. El que ha passat és que el govern de Finlàndia s'ha alarmat i ha dit, a veure, mi gente, vos vaig a dir el que tingueu que fer. Tingueu que anar i comprar tabletes de yodo, de ioduro de potasio, per combatre un possible atac nuclear. O sigui, vull dir-te, s'ha disparat la compra de pastilles de yodo. O sigui, no és una broma. Això se mos està anant de les mans ja. I la meva pregunta hasta així és per què en Espanya no estem comprant pastilles de yodo, perquè així l'últim tonto som nosaltres sempre, però bueno, ixa no és la notícia. Home, perquè és en el mar d'aquells, així encara... No, però un mar du a un altre mar. Tu què saps el que va fer aquest Home, submarino però- ara? Tu no veus el submarino? No, clar que no el veig. Tranquil·la, jo no el veig. Home, ja. Bueno, després d'haver-ho comprat tot massivament, tot el yodo s'haurà acabat per tots els finlandesos,
El Consell General de Col·legis Oficials de Farmacèutics ha dit, mis vidas, no sé què feu, però això no funciona. O sea que, pues bueno, no s'aceptan devoluciones. ¿Per què? Pues mira, resulta que la quantitat que té una pastilla no és suficient per combatre el possible atac nuclear que puga sofrir el teu cos. Perquè realment la pastilla el que fa és plenar-te la tiroides perquè no absorbisca res del radioactiu. Què passa? Que la pastilla és una pastilla que no és iodo pur, és un medicament fet d'altres coses. Aleshores, perquè a tu no te farà res el radioactiu, hauries de prendre una dosi molt gran de iodo que, si no te la subministren i tu comences a prendre pastilles de iodo, tindràs una sobredosi i moriràs. O sigui que si te'n prens moltes, que és el que te fa falta per no morir, moriràs, i si no te prens ninguna, que és el que te fa falta per morir, també moriràs. O sigui que és pitjor el remi que l'enfermetat. Sí, bueno, pots elegir morir-te en els diners que tenies o morir-te en menys diners. Bueno, tu faràs. Un poquet d'herència o menys. Tampoc. Sí. Que m'ha de tocar els recollons, xaval. És que quina feina, te dic. És que no... Jo en este tema, o sigui, no sé si vosaltres o tu, Gemma, penses el mateix, però és com que me cansa. Estic ja completament... I això que jo no tinc res que veure, en plan, jo soc Espanya, espanyola, no sé què, jo no tinc res que veure allí, saps? Però és un tema que me cansa. I veure que, literalment, totes les organitzacions que tenen que fer alguna cosa en aquest tema no van a fer absolutament res perquè probablement no es convinga, me fot i me cansa. I això que jo no soc ninguna ucraniana, ninguna finlandesa ni res, o sigui, no tinc res que veure. Però és molt cansat, jo pense. Pues sí. Jo, de fet, l'altre dia vaig veure una notícia també d'un xicón ruso, crec que era DJ o rapero o algo. Es va suïcidar, va fer un vídeo explicant per què s'havia suïcidat i és perquè no volia anar a l'exèrcit. Va dir, jo no sóc qui per matar a ningú i l'única solució que tinguem els homes russos ara mateix que anem a anar a l'exèrcit és o suïcidar-se o sigui, n'hi havia gent. Jo recordo haver estudiat en història per a les passades guerres mundials. La gent es tallava un braç o se dislocava X o no sé què per no anar a la guerra. És que literalment és això el que està passant. O sigui... Sí, sí. Me pareix completament impressionant. És superfort. I jo no sé si s'ha enterat d'una altra cosa, però... hi ha hagut un revolt en xarxes socials de moltes xicones tallant-se el monyo, tal. Això ja és un altre tema, però volia introduir-lo així perquè també és un poco flojito, no? Pues jo no sé si s'heu enterat, però bé, totes xicones de tot el món s'han tallat el monyo perquè el 13 de setembre, vaig a veure si dic bé el nom, perdoneu, Mahsa Amini, que és una dona de 22 anys, anava pel carrer era Iran? Sí, en Iran. I aleshores, què va passar? Que en els carrers d'Iran, que anava esta xicona, anava sense res que li cobrira el monyo, sense hijab, sense res. I què va passar? Que la policia la va arrestar per violar la suposada llei que exigís a les dones que han d'anar sempre en el monyo pues, cobert, o sigui, en algo que li tapa el monyo, bàsicament. Pues no res, n'hi ha dues versions. Està la versió de la policia que diu que la van detindre i la van dur a l'hospital i que allí en l'hospital li van donar un atac al cor, així de cor. Ole. Claro. Del disgust va dir, ui, veges. Però la família... Està la versió de la família que incideix molt en el fet de que
no és així, que no li van donar un atac al cor, que és que els policies li van pegar una pallissa en una porra i que la van estapar contra el cotxe policial tal, i es va morir per culpa de la pallissa que li van donar. I entonces això ha provocat que en xarxes socials se comenci com una sèrie de protestes i de manifestacions per a fer justícia en aquest cas d'esta xicona, clar. I una d'aquestes reivindicacions ha sigut lo de que dones se tallen el monyo tal per reivindicar aquest cas. I també n'hi ha una part de gent que jo vaig a posar el tema així en la taula. Jo no ho vaig a clavar perquè com que tampoc estic molt enterada i no sé tampoc com explicar-me, pues diuen que bàsicament aquesta iniciativa, si la fan persones que no són d'Iran, tal, és com que, o sigui, xicones que són d'Iran, se suposa que s'estan apropiant de la seva lluita, que jo això, pues, més o menys, sí, o sigui, bé, encara que sí que veig coherent que dic, jo fa 5 minuts, no vaig entrar en el tema, jo ara, toma. Això és molt típic de Capricorni. Sí, per exemple. Jo no tinc ni puta idea, però jo, vegeu, que ha paregut convincent, pues jo ni idea. Sí. A veure, jo crec que el fet de que facin això ajuda un munt que se veja més, que n'hi hagi més visibilitat, però sí que és veritat que és una lluita d'elles i si volen lluitar-la elles per la seva part, perfecte. Però també ve el concepte de Salvador Blanc, que necessiten la nostra ajuda per com reivindicar les coses si no tenen ningú tipus d'importància. Pues bueno, ahí vos deixo el tema, per si no sabeu perquè n'hi havia moltíssima gent tallant-se el monyo i fent publicacions i tal, ja sabeu pel per què. Ahí us lo dejo. A veure, jo tampoc tinc ninguna opinió al respecte per el simple fet de que sé que no soc d'Iran, aleshores no sé si aquestes persones es molesta o no. Entonces, dona igual lo que a mi me parega, perquè si a aquestes persones es molesta i a mi me pareix bé, pues dona igual que a mi me parega bé, i si a aquestes persones no es molesta i a mi me pareix mal, pues dona igual. Entonces, jo crec que hauríem d'escoltar a persones que donen la seva opinió i estiguen clavades en aquest conflicte, es afecte directament. Perquè si no, pues no té sentit. Exacte. Igualment, ja del tema, em pareix una injustícia el que han fet en esta xicona. Damunt, també estan havent un munt de casos de que han detingut a estudiants, el govern d'Iran, però un munt que sí han matat a un xicon superjove. O sigui, és un patró. I això ja era la gota que colmava el vaso. Sí, jo crec que això ha sigut l'excusa per a començar algo que volien començar i no sabien com. Sí, totalment. Perquè jo així, en Bologna n'hi ha com un munt de cartells d'estudiants que han tornat a Iran i que s'han detès, que han desaparegut, que no saben on estan, i són pancartes per tota la ciutat, però vastíssim. O sigui, wow. És com una cosa super present. Bé, estem arribant al final ja, corto però intenso. Abans de començar la nova secció, anem a acabar una notícia bona, va. En una notícia bona, en una notícia ja toco, no? nacional. Vinga, va. Obric les els meus braços a les notícies nacionals. Vinga, resulta que el hospital madrileny, damunt madrileny, Ayuso, voy a por ti. El hospital madrileny de La Paz s'ha lluït, xica, s'ha lluït, perquè resulta que ha fet un trasplant d'intestí. El primer trasplant d'intestí del món a una bebè que se diu Emma, de 13 mesos, que són 12, o sea, un any i un mes per als que no entenen el llenguatge de les prenyades, no? Ara mateix li han donat l'alta, està perfecte. Jo m'alegre moltíssim per esta xiqueta. Els seus pares diuen que està genial, que sempre ha sigut una lluitadora. Pues claro, és que sí.
Pues molt bé, m'alegre molt de que una bona notícia, encara que Ayuso no té res que veure perquè l'únic que fa és tancar hospitals, però molt bé. Per això Estem dic jo que contentes. Ayuso voy a por ti. Me voy a matar. No, per favor, això n'hi ha que censurar-ho, eh? A veure si encara... Mos el tanquen. S'ha acabat. Ja s'ha acabat este viatge. Bé, i ara sí que sí, Ja, anem a ara sí. inaugurar la nova secció. La nova secció li anem a dir... Que s'ha inventat fa 5 minuts, ¿vale? No, Però que me du perdona. tota la du setmana... cavilant tota la setmana, vale? És veritat, tota la raó. Tota la setmana m'envia un àudio i me diu: te tinc que contar una cosa, però ho vaig a fer sols en el podcast. Jo estic... que jo no dorc. Estic sobrevivint. O sigui, jo ja... Per això no era Però és tan que esta malalta. xica... Sí, és que tinc unes idees de campionat i això provoca la meva malaltia. I ja està, i punt. Sí. Tens tu la culpa. Vale, pues así, avui vas a dormir, va. Avui és el dia. Ai, que ganes. Vale, esta secció se diu el chisme de l'amor. Taca. Jódeme más. Es que... Me encanta, es que me encanta. Bé, esta secció que he inaugurat va a estar en tots els capítols possibles perquè jo no controlo l'amor. L'amor flueix. Cuidao. I, Cuidao. com bé diu, tots els capítols vos vaig a contar una història d'amor a modo de chisme. Perquè sí. Perquè sí. Però És que comença ja, que m'estic Vale, va, intrigat, comença. tio. Ja, posa't ahí, Vale, comença, i comença, a piño va. fijo. Va, va, dale. Lo primer que vull dir és... Vull obrir un meló, primer. Perquè és que jo sé Vale. que si no obri este meló, esta història no va tenir sentit. ¿Vale? Però bueno. Ok, El meló és... Nerea, tu creus vale. que elegeixes de qui t'enamores o no? Vale, tinc que opinar jo això quan vam fer el L'últim consultori, capítol ja ho de la, vam xerrar. de la primera temporada. Sí. A mi també Sí, m'ha sí. vingut un record. Però això és un Sí, tema un diferent. flashback. Això no és amor, Sí. desamor, no. Això és amor. Així no hi Això ha és desamor. Así ya no. Así son les floretes. Vols que te conteste? Ja, home, jo, Sí, claro. jo no... O sigui, jo pense que algo tens que veure, no? Perquè si no vols que funcioni i tens un autosabotatge que la flipes, no te vas a enamorar de ningú. Te vas a enamorar i se te va a olvidar. Vale, pues No, jo no te vas a crec... enamorar, perquè enamorar-se és una paraula molt gran, també te vaig a dir. Claro. No? A veure, O sigui, jo no és dic una que paraula t'enamores gran. perdudament d'una persona com si la conegueres no. de fa un any, saps? Jo dic, tu realment... O sea, a tu te pot agradar una persona i tu pots, dins del teu cap, fer que no t'agrada aquesta persona. Però quan tu t'enamores d'una cosa que tu... Jo crec que tu realment no elegixes. És una cosa que t'elegeix a tu, saps? I tu ho sents i per molt que tu vulguis, no pots llevar aquest sentiment. Tu podràs negar-lo, podràs ocultar-lo, podràs mentir a tu mateixa. Però aquest sentiment, jo crec que ja està ahí plantaet, la semilleta. Estic d'acord. Ah, que Me has sí? convencido. Veus? Sí. És que sona molt convincent sempre, eh? Sí, és sentència. Pues jo tenia un argument Dentro chisme. Dentro chisme que ya. anireu No a puedo dormir aguantarlo. ja, Dentro eh? chisme. Jo tenia un argument millor per si este no valia, però he vist que sí que val. Però és que realment... Bueno, no. Vaig deixar este argument per a pròxims capítols. Vale. Ara no podreu dormir vosaltres. Ara, després me'l contes, si no, jo no dorco. Això ja està. Vale, ja va. està. Jo ja passaré una setmana. Anem en el chisme, que és el que ens interessa, ¿vale? Vinga. Dale. Pues vaig a contar una història d'amor. De moment és d'amor, ¿vale? Així és que de moment se diu el chisme de l'amor, perquè de moment és amor. Tú y yo, Chelo, y sabes que te quiero, y que si me hubiesen gustado las mujeres, hubiese sido más feliz. Sí. Hemos tenido una Ojalà noche en de algun amor. moment tindre un chisme de bollodrama, però en este cas senc decepcionar a la major part del nostre públic
però no és un xisme de bollodrama, és un xisme d'heterodrama. Vale, perfecte, me'l vaig Però a bueno, menjar no passar... igual. És que n'hi ha que Jo faig començar les coses fluixets. N'hi ha que començar fluixets perquè si no... Vale, vale. No. Vale, va. Anem a ello, vale? Esta història està ara mateixa en desenvolupament. No és una història completa. Bueno, És literalment un xisme que anirà a més. En vivo. Sí, en directe. Ara mateixa està succeint coses. Vale? Bé. Vos vaig a contar la història d'una persona. És completament anònima. Esta història és real. No està basada en hechos reals. No, això és real. No. Això és real com la vida mateixa. Bé. N'hi ha una xica que és la protagonista de la nostra història. Ok. Vale. Dale. Tinguem que anar posant-li nom a les persones. I me'l tens que dir tu, perquè, clar, jo ja me sé els noms. Aleshores, Vale. els has de posar tu. I han de ser noms molt valencians, va. Perquè no siguin els mateixos. Com se diu la protagonista de la nostra història? Posa-li Júlia, així un valencianat. Va, Júlia. la Júlia. Vale. Júlia és la protagonista de la nostra història. Júlia és una xica... És que estic molt emocionada. Però va, Gemma, que jo no puc viure. Vale, ja. vale. Júlia és una xica que està fent ara una carrera universitària. És que no puc donar molts detalls, Però bueno. No passa res. Està fent una carrera universitària, vale? I en la seva vida, ara mateix estan passant coses un poc estranyes que no havia viscut mai. Està visquent una vida universitària diferent. Ja està, no puc donar més detalls. Bé, Vale. Júlia està en una ciutat, visquent i estudiant en la mateixa ciutat. Vale. I allí va fer un grup d'amics. O sigui, ha fet un grup d'amics. I en aquest grup d'amics n'hi ha gent molt diferent. Molt diferent. I n'hi ha un xic, que és el protagonista de la nostra història. Quin és el nom del protagonista de la nostra història, Nerea? Miquel. Miquel. Vale. Miquel és el segon protagonista de la nostra història. Bé, Miquel és un xic que també està estudiant una carrera en la mateixa universitat que Júlia. Però no la mateixa. No la mateixa o sigui, no la mateixa carrera, dic. No ho sé. És que n'hi ha detalls bueno. que jo he preguntat per l'amor, no he preguntat per la informació acadèmica. Saps el que te vull dir? Vale. Sí, Vale, exacte. Vale. Miquel és un cani de barrio. O sea, Miquel és un cani de barrio. De cadeneta, Perfecte. de deportiva, de chándal, o sea, un cani de barrio. Però és molt majo, que una cosa no lleva a l'altra, clarament. És molt majo, molt simpàtic, tal. Pues Mario i Júlia se fan amics. No. Què passa? Que Júlia és tot lo contrari a Mario. O sea, Júlia no és una pija, però normal, ¿no? Una persona... ¿Tú qué sos? ¿Normal o LGTB? Pues ella es normal. Però bé, el cas és que Júlia està tan segura de que no va... O sea, que ella i Miquel són completament incompatibles que se fan amics. I Miquel li comença a contar les seues aventures en les xiques que se van ligant. Tipo, Bueno. mira, Ixa m'agrada molt. Ixa és molt guapa, no sé què, no sé quantes. I Júlia, al principi, pues diu, pues bé, saps? En plan, jiji, jaja, tal. Però arriba un punt que el Miquel de Jous és molt cansino, diguent-li, esta m'agrada, esta no m'agrada, no sé què, no sé quantos, esta no sé què, no sé quantos. I entonces Júlia agarra un dia i li diu, a veure, rei, me la bufa, saps? O sigui, para de contar-me coses perquè me donen igual, és que no entenc per què m'has de contar aquestes coses a mi, saps? O sigui, no ho entenc. Vale. I Miquel què fa? Pues para de contar-les, diu, bueno, pues vale, saps? Para de contar-li-les i hasta sí
és la primera part d'este xisme. Ja no n'hi ha més? Esta és la primera part. Això és tot el que anava a contar avui. Què ha passat? Que avui mateixa han passat coses. Han passat més coses. Ai, mare. A veure, jo tinc moltes qüestions. Vale, va. A la Júlia li agrada el Miquel. Júlia no ho sap. O sigui, Júlia està tan segura de que Miquel no és el seu tipus que ella està fluint. Què passa? Que ha fluït massa. Ha fluït massa. I ara és com que no sap com explicar-ho. És com que s'ha fixat en ell, però no és el seu tipus, i entonces està ahí un poc que diu, però què és lo que me passa? Saps? Sí. I ara us vaig a contar La segona part. la segona part. Vale. Muy bien, muy bien. Ahir, Júlia se'n va anar de festa amb els seus amics i en Miquel. Estaven tots allí, vale? Van estar allí tota la nit, passant-se-ho bé, tal... Què passa? Que Miquel se'n va passar de agüita. I anava un poc tinky-winky. I res, se'n va... Bueno, ja havia avançat la nit, aquella anava un poc curva de matagats i ja era hora d'anar-se'n a casa. Aleshores se'n va anar Miquel, Júlia i un amic del mateix grup, no? Que se diu amic. O sigui, això no és rellevant en esta història. Vale, se'n van anar els tres... No, se'n van anar els tres a casa, vale? Què passa? Que Miquel anava tan tinky-winky que tenia que apoyar-se en Júlia tot el rato perquè si no s'anava caigant. I la va agarrar per el coll, no sé què, i se'n van anar a casa caminant. I Júlia estava hasta ous, o sea, Júlia deia, mira, fes lo que te dona la gana, apóyate, tot lo que vulguis, però per favor anem a casa que estic farta de tu, borratxo. I anàvem cap a casa, Vale. l'amic se veu que estaven ahí xerrant i li va dir a Miquel, Miquel, però a veure si en una d'ixes abraçades beses a Júlia, no sé què. Y Júlia se va a quedar un poco en plan... ¿Qué dijiste? Jesús. Y Miquel, que estaba a 1 centímetro de la cara de Júlia, se para en sec, se gira, se la queda mirant y diu, ¿yo en esta? Sí, home, no sé qué. Y Júlia se queda en plan... ¿Eres completamente gilipollas? ¿Eres inútil? O sigui, però no en el sentit de esticola de tu no sé per què és així, sinó en el sentit, o sigui, vull dir-te, ese comentari, tu eres tonto, o sigui, és desagradable, o sigui, no sé, si o sigui, és que no ho entenc, en plan, ese comentari a mi m'ha desquadrat, saps? Entenc. Sí. Però bueno, ara parlarem d'este comentari, continua la història. Van arribar al portal de Júlia. I Júlia se va llevar a Miquel de damunt, va abraçar a l'amic, en plan, bueno, adeu, tal, i a l'altre, a Miquel, no el va voler abraçar perquè anava tan bufat que, xica, no vas a enterar de que te vaig a abraçar o no. I entonces Miquel se va enfadar, en plan, però a mi no m'abraces, no sé què. I Júlia li va dir, pues no, perquè vas molt bufat. I Miquel, què, perdona? Jo no vaig bufat. Se va enfadar, òbviament anava a bufar Miquel, t'estem veient, saps? Què m'estàs dient? Pues, Miqueleta. Total, que se va posar ahí super enfadat i entonces Júlia li va dir, bueno, va, t'abraci i me'n vaig a dormir ja. I ell va abraçar i se'n va anar. I este matí, Júlia li ha parlat a Miquel i li ha dit, mira, a mi no m'agrada anar-me'n a dormir enfadant ningú, he dormit un poc mal, i vull demanar-te disculpes si algo que te vaig dir ahir te va sentar mal i tal. I entonces Miquel no se'n recordava de res de la nit. És que ho sabia. Com ho sabia? Que no s'anaven recordant. Tenia un recuerdo ahí un poc pues, de que anava bufat, vull dir-te. És que què vos vaig explicar jo a vosaltres? Ja ho sabeu. Claro. I li va dir, tal, no passa res, no estic enfadat, tal... però de totes maneres crec que hauríem de parlar-ho perquè no se quede ahí en el aire i tal. I entonces Júlia va dir, vale, pues ja ho parlarem.
ara mateixa, això ha passat este matí, o sigui, vull dir, jo vos duc la informació acaba de pescar, fresquíssima, i està acaba d'eixir de l'aigua encara respira. No, és que això, increïble. I res, hasta avui, vull dir-te, és que és molt fort. Esto va per fascículs. Sí. Tu imagina't Tenia que comprar la nova entrega. que jo sols anava a contar la primera part, que ja era interessant, te vaig a dir. I de repente en un dia lo que ha passat en la vida d'esta persona, tu què saps, d'ací 2 setmanes me n'anem de poda. O no, o d'enterro. Ja veurem. Això és Romeo i Julieta. Exacte. Bé, comentaris al respecte. Vos anem a deixar, de fet, en la publicació d'Instagram que anuncia este nou capítol, vos anem a deixar per a que ens digueu coses. I contesteu-nos a les històries. Vos vaig a posar una caixeta de preguntes. Necessitem respostes, perquè ara tots som una comunitat enfocada en ajudar a Júlia. Exacte. Això va començar el crowdfunding de Ayudamos a Julia. Sí. Prou. Sí. És la nostra protegida. Sí. Jo he arribat a 2 conclusions. La primera és, o que Miquel és aixina de gilipollas i ja està, i no n'hi ha volta de fulla, Claro. o que Miquel estava també tan segur de que Júlia no era el seu tipus que pues, ara li fa tilín, però no sap dir-ho, perquè sap que Júlia... perquè pensa que tampoc és el tipus de Júlia, perquè això Júlia li ho ha dit, en plan, tal, és que tu no eres el meu tipus, tal, però no li ho ha dit directament perquè hagi passat alguna cosa entre ells, sinó sempre una conversació entre amics que tu dius, pues a mi m'agraden en plan, este tipus de xics, no? I això. Jo crec que els dos estaven tan segurs de que no s'anaven a agradar que s'han acabat agradant, perquè se fan risa, és que se riuen junts. Vale. M'agrada aquesta història. Que sí? Creo necessitem algo. Necessitem falta venir. algo. Sí, és una història que està ahí, està començant, l'estem gestant. Sí. I va passar així. És que jo he Que tingut fort. eixa corazonada quan he començat a sentir aquesta història. Jo l'he tingut, jo sé que s'hi va passar alguna cosa. OMG. Bueno, pues jo pense que després d'este xismoto que després i en pròxims capítols jo espero que Gemma continuï actualitzant-nos de la vida de la Júlia i el Miquel. És que, en veritat, si no, quin altre jo- podcast vos pot contar un xisme? Pues este. És que no, Per és tota que la no... raó. Ningú altre. Tota la raó. Sí. Bueno, jo he de dir Pues... que Júlia m'ha donat l'autorització expressa de poder contar això. Òbviament, jo no sóc una persona Home. de merda. Jo sóc una persona entrellat, però de merda no. A veure, les coses en el seu lloc. Exacte. Bé, doncs així anem a deixar el capítol. No sé si és molt llarg o què. Espero que hagi sigut entretingut. Hem acabat en un bon sabor de boca, visca l'amor i no sé què, i aquestes coses. I aquestes coses de Gemma. Encara que... I aquestes coses de Gemma que nos gustan. Sí. Exacte. I a pesar de que ha sigut dur, per almenys hem contat un xisme bo, un xisme que se gesta. Sí. Que és que jo tinc la corazonada de que si podem contar la pròxima part serà molt bona. Sí. Plan, va ser... Ixa conversa, me suscribo, chaval. Ixa conversa. Tinguem una conversa pendente. Júlia i Mario. Sí. Ai, Mario, Miquel. No se diu Mario el protagonista, És que m'he ratllat. Jo dic, OMG, ja està cagada. No, ho sé. Pues, tot això. Se vegem en el pròxim capítol. Esperem que vos hagi agradat. Sí, estem molt contentes d'esta segona temporada. Se ho anem a passar molt bé. Tenim moltes idees, també, com en l'anterior. I estem obertes a les vostres idees, com en l'anterior, també. Òbviament. I res més. Així que... Esperem que despedimos. hàgiu passat
uns minuts agradables i ens vegem en 2 setmanes en el xisme de l'amor. Que ganetes. Així que sigueu gent entrellat. Ciao. Un bes.